dos o tres anys, es va crear la cercavila de l'imaginari, que era una cercavila que es va crear perquè els nens i nenes, nois i noies de Vilanova poguessin participar en alguna cercavila de la Festa Major. Es va instituir aquesta cercavila, que surt cada 6 d'agost, o sigui, van anar a la Festa Major, i es va inspirar en diferents agendes de la comarca, de Vilanova i l'entorn. Al cap de 2 o 3 anys de que funcionés aquesta cercavila, se'm va acudir que podíem fer-ne una cantata, perquè teníem les músiques, teníem les agendes, es tractava de posar lletres a les músiques i crear un argument que digués les cançons. Amb tot això es va publicar un llibre que, en el que s'explicava aquest segon fil conductor, quedava escrit en un llibre i apareixien tots els ballers. És un llibre il·lustrat molt bonic que es va publicar en aquell moment. I ara, arreu dels 20 d'aniversari de l'Imaginari, bueno, ara fa un parell d'anys, es va dir, home, podríem reeditar el llibre, podríem a més incloure-hi les cançons, allò que es va fer en aquell moment i que no ha quedat editat enlloc i tal. I vam dir, doncs, vale, jo vaig proposar, com que estic amb l'Imaginari, vaig proposar que ho gravaria, que ho poguessin gravar, que això apareixés en el llibre si es publicava en format de CD al darrere o de QR o alguna cosa, i que com que teníem nens de Can Coral, continuo estant aquí amb els nens de Can Coral, doncs que ho treballaríem aquí i ho podríem gravar amb la banda de l'escola. I així va ser. Amb tot això va aparèixer una pandèmia mundial i aquí s'ha acabat la història. Però dir això, el projecte em semblava que quadrava bastant amb el fet de treballar online, perquè jo tenia tot el material, les gravacions, tot el que havia treballat amb els mestres de primària, ho tenia. Llavors vaig poder anar enviant enllaços amb les llegendes, amb les cançons, amb l'acompanyament sense veu, de manera que els nens tenien tot el material i podien anar treballant individualment al repertori. Quan vam tornar a ser presencials, vam haver de recuperar tot el que s'havia treballat a casa i vam acabar el curs amb el que faltava de material. I hem acabat el curs amb totes les cançons apreses. I vam fer la gravació el dia 13. I ja està.